Juro por Dios que mi pueblo jamás volverá a pasar hambre. Fa molts i molts anys, un grup de maies tenia tanta gana que va decidir invocar un dels seus déus per demanar-li ajuda. Així comença l'inici del viatge que explica El Maíz i les Formigues. Com deixa entreveure el títol, la combinació de músiques i d'idiomes acompanya tota la història, una llegenda mexicana narrada amb melodies i cançons que han fet el delit dels més petits i que també han exigit el bo i millor dels més grans. Amb Eva González com a actriu i narradora, compartint escenari amb el cantautor mexicà Pablo Gil, el públic ha gaudit d'un espectacle especial que demostra que la diferència de cultures, més que un problema, pot resultar ser tot un regal.